Als Estats Units, Florence és ja una depressió tropical que deixa per ara 16 morts. Roman és tancada damunt les dues Carolines sense deixar de descarregar aigua. A Carolina del Sud, les autoritats han advertit que el desbordament dels rius no ha fet més que començar i no saben fins on poden arribar les aigües. En aquest estat i el veïnat del nord, pobles sencers estan inundats i les carreteres tallades. Desenes de milers de persones segueixen sense electricitat.